ahir alguns grups municipals no van votar en contra del govern, van votar en contra de la iniciativa ciutadana per portar propostes de consultes i van votar en contra de la sobirania municipal. És a dir, ahir Agbar estava molt feliç perquè una multinacional que s'ha estat gastant milions d'euros en publicitat en els mitjans de comunicació per intentar evitar que aquest Ajuntament de forma sobirana pugui consultar la ciutadania sobre com ha de ser la gestió de l'aigua, si pública o privada, com estan fent moltes ciutats europees, doncs s'han gastat molts diners en recursos jurídics, en advocats, en publicitat, i ahir Agbar doncs, va trobar en el plenari municipal que la CUP Barcelona, el PSC, el PDeCAT es convertien en els seus grans aliats per bloquejar aquest debat ciutadà, però nosaltres, evidentment, seguirem defensant la multiconsulta que amb el reglament de participació segueix vigent.